Segon de batxillerat, límits, continuïtat en un punt, continuïtat en un interval. En aquest vídeo anem a veure l'última part del tema referent a límits. Anem a veure què entenem per continuïtat en un punt, anem a veure què són els diferents tipus de discontinuïtat que ens podem trobar i anem a veure què anomenem continuïtat en un interval, així com els teoremes més importants dins de la continuïtat que podem trobar a partir de la continuïtat. Bueno, comencem. Punt 6, continuïtat en un punt, continuïtat en un interval. 6.1, continuïtat en un punt. Bueno, comencem per lo que entenem com definició de continuïtat. Vale? Diu, definició. Es diu que la funció f és contínua en el punt d'abscissa C quan es compleix que el límit quan x tendeix a c de f de x és igual a f de dir. A f de c. És a dir, quan se compleix que el límit quan x tendeix a ser per l'esquerra de la funció f és igual al límit quan x tendeix a ser per la dreta de la funció f i és igual al valor de f de c. És a dir, que per a que una funció sigui contínua, el límit per l'esquerra té que coincidir amb el límit per la dreta i ha de coincidir amb el valor de la funció. Bueno, això anem a veure que a la pràctica es poden donar diferents casos. Mireu, a la pràctica ens trobarem a diferents casos de discontinuïtat. En l'exemple d'aquí, si vos fixeu, és una funció que és contínua, el que passa que a l'arribar al punt C tenim una discontinuïtat. Això és el que anomenem discontinuïtat evitable. Si recordeu, l'any passat també l'anomenaven discontinuïtat d'etapa d'alcantarilla, perquè només col·locant un punt evitaríem la discontinuïtat, d'acord? Vale? Per tant, tenim una discontinuïtat evitable quan el límit quan x tendeix a ser per l'esquerra de f és igual al límit quan x tendeix a ser per la dreta de f, però és diferent de f de c, o bé perquè és diferent a f de f o a f de c, o bé perquè no existeix f de c. Si aquest punt d'aquí tampoc existirà, també tindrem una discontinuïtat evitable. Si mirem la següent funció, aquesta funció arriba fins aquí, peguem un vot i tornem a l'altra funció. Això és el que anomenem una discontinuïtat de salt finit. I aquestes apareixen quan el límit quan x tendeix a ser per l'esquerra és igual a L, que és diferent de M, que és el límit quan x tendeix a ser per la dreta de F, és a dir, que peguem sempre un vot. Vale? Continuem. Per últim, tenim l'exemple d'aquí. Si vos fixeu, la nostra funció quan arribem a C ens anem a més infinit i ens anem també a més infinit. No obligatòriament tenim que anar-nos en tots els casos a més infinit, podria anar a més i estar a menys, etc. Això seria una discontinuïtat de salt infinit, ja que aquesta apareix sempre que el límit quan x tendeix a ser per l'esquerra de f és igual a infinit o el límit quan x tendeix a ser per la dreta de f és infinit. Sempre que qualsevol del límit per la dreta o per l'esquerra done infinit, tindrem una discontinuïtat de salt infinit. I per últim, l'últim cas seria aquesta funció que on si fixem en el punt C, el límit per l'esquerra, el límit per la dreta i el valor de f de c coincideixen. En aquest cas tenim que una funció és contínua, quan el límit quan x tendeix a ser per l'esquerra és igual al límit quan x tendeix a ser per la dreta i és igual a f de c. Això és el que anomenem funció contínua. Bé, una vegada que ja sabem el que és la continuïtat en un punt, anem a veure què entenem per continuïtat en un interval. 6.2, continuïtat en un interval. Anem a veure en primer lloc la definició. Diem que una funció es diu contínua en un interval finit o infinit de R si és contínua en cada punt de l'interval. És a dir, que per a ser contínua en un interval té que ser contínua en tots i cada un dels intervals. Veiem la primera nota. Diu, pràcticament totes les funcions que coneixem són contínues en tot R, com per exemple les funcions polinòmiques o les funcions sinus, etc. La majoria de les funcions trigonomètriques també són funcions contínues. Veiem això en un exemple, ¿vale? Mireu, per exemple, si tenim la funció f de x igual a x al quadrat més 2x, aquesta és una funció contínua per ser un polinomi en tot R. Una altra funció contínua en tot R, per exemple, és la funció sinus de x. Aquesta també és una funció contínua en tot R, ¿vale? Bueno, però a banda de funcions contínues en tot R, també coneixem a funcions que compleixen les condicions abans de ser contínues en un interval. Per exemple, mireu el que diu això. Però també coneixem algunes funcions que únicament són contínues en un interval, com les funcions radicals
o les logarítmiques. Veiem això com un exemple. Per exemple, la funció f de x igual a arrel de x, sabem tots que és una funció que és contínua en l'interval 0 més infinit. Una altra funció que coneixem que és contínua únicament en un interval seria, per exemple, la funció logaritme neperià de x, que aquesta és una funció contínua, però en aquest cas de 0 a més infinit sense agarrar el 0. I també anem a veure que també coneixem funcions que compleixen que tinguen discontinuïtats de salt finit o discontinuïtat de salt infinit. Vale? Mireu, també coneixem funcions que han discontinuïtats de salt finit o infinit, com les funcions a trossos o algunes funcions algebraiques segons el cas. Anem a escriure un parell d'exemples. Per exemple, la funció f de x està molt senzilleta, igual a 1 si x és menor que 0 i a 2 si x és major o igual que 0. És una funció que té una discontinuïtat. Té una discontinuïtat de salt finit en x igual a 0. A banda, podríem dir més coses sobre esta funció. Esta funció sabem que serà contínua, esta funció serà contínua de menys infinit fins a 0, unió de 0 a més infinit. Vale? Un altre exemple de funció d'aquestes, per exemple, podria ser f de x igual a 1 partit per x. Esta és una funció que té una discontinuïtat de salt infinit en x igual a 0, evidentment, perquè això nos quedarà un número dividit per 0 que no té sentit. És més, aquesta funció sabem que serà contínua de menys infinit fins a 0, unió de 0 a més infinit. Vale? Bueno. Veiem ara algunes de les aplicacions, alguns dels teoremes que podem aplicar en els intervals de funcions contínues. En primer lloc parlem del teorema de Bolzano, 6.3, teorema de Bolzano. Mireu, el teorema de Bolzano es diu el següent. Diu, si f de x és continu en un interval tancat AB i el signe de f de A és diferent del signe de f de B, és a dir, que té una funció contínua en tot un interval tancat AB, i el signe en un dels extrems és diferent del signe dels altres extrems, llavors existeix un C que pertany a l'interval AB, tal que f de C és igual a 0. Mireu, gràficament el que vol dir això. Gràficament el que ens vol dir és que si en A f de A, per exemple, és positiu i en B f de B és negatiu i la funció és contínua en tot l'interval AB, té que existir obligatòriament un valor C en el qual f de C serà 0. Això que resembla, a lo mirat així, sembla una xorrada, és molt important, ja que ens permetirà aproximar-nos a una arrel quan aquesta no se puguem trobar per els sistemes normals. Això és el que s'utilitza en els ordinadors per a trobar les arrels, aproximant-se cada vegada més a la solució. Vale? Veiem una aplicació de tot això. D'acord? Diu... Exemple, diu, prova que l'equació x al cub menys 3x més 40 igual a 0 té alguna arrel real. Veiem això. Mira, en primer lloc, siga f de x igual a la funció aquesta, x al cub menys 3x més 40. Per el teorema de Bolzano, tenim que si trobem un A i un B tal que el signe de f de A siga diferent al signe de f de B, llavors existirà un C que pertanyerà a l'interval AB tal que f de C serà 0. Per tant, el nostre objectiu serà trobar un f de A i un f de B que complisca la nostra condició. Mireu, per exemple, si x és igual a 0, evidentment f de 0 serà 0 al cub menys 3 per 0 més 40, és a dir, serà 40. Si ens fixem, la nostra funció mana la funció x al cub. La funció x al cub, quan els números són negatius, tendeix a menys infinit. Llavors, si busquem un valor de x prou negatiu, aquesta funció serà negativa. En aquest cas, per exemple, vam provar con x igual a menys 4.
f de menos 4 serà menos 4 al cub, menos 3 per menos 4 i més 40, que això, si ho calculeu, dona... Si ho calculem, ens donarà menos 12. Luego, ¿qué pasa? Que si vos fixeu, tenim, ¿vale? Que el signe, si vos fixeu, el signe de f de 0 és diferent del signe de f de menos 4. Per tant, existirà un c que pertany a l'interval menos 4, 0, tal que f de c serà igual a 0. Per tant, jo ja sé que entre menos 4 i 0 existirà un arrel. Si nosaltres estos valors los anem agafant cada vegada més pròxims entre si, podríem cada vegada cerclar el valor de c i ficar-lo en un interval cada vegada molt més petit. Bueno, en l'apartat anterior hem parlat del teorema de Bolzano, però el teorema de Bolzano és molt útil perquè té moltes conseqüències. Anem a veure algunes de les conseqüències del teorema de Bolzano. En primer lloc està el teorema dels valors intermedis, que és molt lògic a partir del teorema de Bolzano, que diu que si f és continu en un interval tancat AB, llavors f de x pren tots els valors que estan entre f de a i f de b. Evidentment, si agarra tots els valors que estiguen entre f de a i f de b, al ser a i b continuat, agafarà qualsevol valor que estigui ahí. Aquest teorema és molt important, ¿vale? Però sobretot és interessant el segon teorema, el teorema de Bayes, que diu que si f i y són funcions contínues en l'interval tancat a i b, que f de a és menor que g de a i f de b és major que g de b, llavors existeix un valor s que pertany a l'interval AB tal que f de s és igual a g de s. Bueno, anem a veure si això, este últim, lo entenem millor amb un dibuix. Mireu en este dibuix. Aquí tenim la funció f i la funció g. En este cas, la funció f complís que f de a és major que g de a. I per altra banda, se complís que f de b és menor que g de b. En l'enunciat l'he ficat al revés, però no importa. El que vull és que vos fixeu que al ser la funció contínua, ¿vale? I esta ser contínua, existeix, si aquestes dues funcions en un moment donat una era més alta que l'altra i en un altre moment han canviat les altures, aquesta baixa mentre que l'altra puja, evidentment té que existir un punt S, ¿vale? On se tenen que tallar les nostres dues funcions, ¿vale? Este valor S és el que existirà, d'acord? ¿Vale? Veiem això a l'aplicació de tot el que hem comentat en un exemple, ¿vale? Mireu, prova que f de x igual a logaritme neperià de x i que g de x igual a e elevat a menys x es tallen en algun punt. Bueno, veiem això, d'acord? En primer lloc, ¿vale? Anem a veure si podem encontrar dos valors, anem a veure si podem trobar, perdoneu, el color, anem a ficar el blanc, a veure si podem trobar un A i un B, tales que f de A sigui menor que g de A i f de B sigui major que g de B, en la qual cosa podem aplicar la conseqüència del teorema de Bolzano. ¿Vale? Mireu, en el nostre cas, si simplement podem intentar agarrar, doncs provem amb 1. Si x és igual a 1, està clar que f de 1, que serà igual al logaritme neperià de 1, serà 0. I g de 1, que serà a e elevat a menys 1, que això és 1 partit per e, que això són 0,37. ¿Vale? Ja tenim dos valors on en este cas tenim que f de 1 és menor, f de 1 és menor, ¿vale? Que g de 1. Però per altra banda, si agarrem, si x és igual a 2, tenim que f de 2 serà igual al logaritme neperià de 2, que el logaritme neperià de 2 són 0,69. Però per altra banda, g de 2 serà igual a e elevat a menys 2, és a dir, a 1 partit per e al quadrat, que si el calculeu això dona 0,14. En este cas, el que tenim és que f de 2 és major que f de 1, i aquí si us fixeu teníem el contrari. Luego, estem en les condicions d'una de les conseqüències del teorema de Bolzano. Per tant, com a conseqüència del teorema de Bolzano,
de Bolzano, tenim que existirà un C que pertanyerà en este cas a l'interval U2 tal que f de C serà igual a G de C. D'acord? Si això també l'haguereu pogut veure, si vos recordeu una miqueta, ¿vale? A veure si ho poso aquí, simplement per fer-lo ràpid, si recordeu una miqueta, gràficament, recordeu que la funció logaritme neperia és aquesta, mentre que la funció e elevat a menys x va ser una funció semblant a aquesta. Per tant, està clar que aquesta funció en aquest interval, entre l'interval U2, evidentment se tallarà en un puesto, que és el C que estem buscant. I per finalitzar ja el vídeo, anem a parlar del teorema de Weierstrass. El teorema de Weierstrass es diu el següent. Diu que si f és continu en interval tancat AB, llavors té un màxim i un mínim absolut en aquest interval. Mireu això sobre un gràfic. Aquí tenim el següent gràfic d'una funció contínua entre A i B. En aquest cas, aquesta. Si podeu observar la funció, evidentment tenim que justament a aquest punt d'aquí tenim un màxim absolut, que en aquest cas també correspon a un màxim relatiu. I, aunque també tenim aquí un mínim relatiu, resulta que també existeix un mínim absolut, que en aquest cas no coincideix amb el mínim relatiu, sinó que coincideix amb l'extrem, que aquí tenim un mínim absolut. D'aquí, per això se deduiran alguns altres problemes, i ja ho veurem posteriorment, que els mínims absoluts en un interval se trobarà o bé als extrems, o bé en A o en B, igual que els màxims, o en els extrems relatius. I amb això acabem aquest vídeo. Fins aviat.